Bé, hola, una vegada més ens trobem aquí des del plató de televisió de Porreig per fer un programa que evidentment ens porti a conèixer coses que estan passant aquí al nostre poble. I és que estem parlant de la novel·la històrica. És la quarta edició. És la quarta edició d'aquesta novel·la històrica que ja s'ha convertit en una festa entranyable, una festa en què podem trobar no només aquest llibre, sinó podem trobar aquella cosa que tenim amb l'autor del llibre. I és que més enllà del que diu el llibre, podem conèixer els seus autors. I aquest any tenim una novel·la històrica una mica diferent dels altres anys. Fins ara vam començar, ja sabeu, doncs aquí a la plaça Mestre Badia, al carrer Pau Casals, plaça Mestre Badia. Després vam anar ja al pati de l'escola Alfred Mata, amb aquesta pancarta que ens va portar totes aquestes novetats també, i molta gent, sobretot, gent de fora dels clubs de lectura, que van fer una trobada aquí. I l'any passat no hi va haver novel·la històrica. Per què? La pandèmia. Aquest virus maleït que, a més, ens han portat gent, també ens va trinxar el que és la novel·la històrica. Però algú podria pensar, és que la novel·la històrica ja s'ha acabat. Doncs no. No s'ha acabat, al contrari, ha sortit amb més força que mai. I per això, aquest any, imagineu-se que tindrem prohoms de la literatura. I quan dic prohoms de la literatura, després en parlarem i els desvetllarem. Perquè el 10 d'abril, Porreig serà la seu del llibre. Montse, hola, què tal? Hola, molt bé, molt contenta de ser aquí. Contenta i, a més, esperançada, no? Sí, perquè tenim moltes ganes de poder tornar a fer la novel·la històrica. Hem estat no un any sense fer-la, dos. El primer per la pandèmia, que ja estàvem confinats, i la segona vegada, que va ser l'any passat, perquè tampoc no es podia preparar una cosa que no sabria si al final la podries dur a terme o no. I per això contenta i esperançada a la vegada. La Montse Garcia és la coordinadora de la novel·la històrica. Ella és filòloga, sí. I a més també té una llibreria, i per tant allò del llenguatge dels llibres el domina com cada dia. Cada dia arriben llibres nous, cada dia arriben allò que diuen fills nous, i cada dia, si mireu a l'Instagram, veureu a la Montse que està posant novetats. Novetats com aquesta que avui us presentem, de la novel·la històrica a Porreig. Però per parlar-nos de la novel·la històrica, a més, hi ha aquí, jo diria, una mica l'anfitrió, una mica el que li va venir aquest cuc de què passa a Porreig amb la història. És el Jesús Subirà, regidor de Cultura. Jesús. Hola. Què tal? Bé, molt bé. Com et sents? Ara ja tenim els programes, uns programes que ens porten això, ens porten aquest segell històric. I això ho podem veure amb aquest programa que no sé com se'n diu, això, unes malles o... Cota de malla se'n diu. Cota de molles. Cota de malla. Veieu com ell domina la novel·la històrica. La cota de malla és aquesta vestimenta medieval que es posaven els lluitadors, i que feia que les espases no travessin, les espases podien travessar, però les fletxes no, i per això la vestimenta, per exemple, dels templers és tan pesada, perquè la cota de malla pot arribar a pesar doncs 12 quilos, només això. 20 quilos en va dir el... Sí, n'hi ha que són curtes i només agafa fins aquí, i n'hi ha unes que són llargues que pot arribar a pesar 20 quilos. Bé, és que ara jo pensava, potser sí que et van enganyar, no? No, és que hi ha molts tipus, però sí, aquesta foto és això. I bé, hem de parlar de la novel·la històrica, perquè la novel·la històrica, parlar de la novel·la històrica no és història, sinó que és una realitat. Una realitat des de fa 4 anys.
Jesús, què ha aportat la novel·la històrica de Porreig? Bé, el primer que ha aportat és a conèixer una vegada més doncs, la nostra història, que ens la sentim nostra, que ens la fem nostra, i que ja la sabem, però l'hem de conèixer més i a l'últim la gent poder estar agafant aquesta gràcia de a través de la història l'hem de viure avui, el 2022. No? Encara avui em parlava el Didac de l'Associació dels Templers que només aquest mes han visitat 600 nens el castell de Porreig. Imagineu-se, eh? No és gràcies a la novel·la històrica, no, és gràcies a l'Associació dels Templers, però vull dir que si hi ha això era com podem fer que nosaltres ens agradi més i coneixem més aquesta història, no? Qui diu aquesta història dels Templers diu tota la història, de les fàbriques, les colònies, el passat pagès, no? Tot. Llavors, però què ens ha portat? Una altra cosa, ens ha portat enfora, ens ha portat a que gent de d'altres contrades coneguin aquest passat històric d'aquí. Gent molt important que està al gran nivell nacional, que són aquests escriptors que ens visitaran i que ens han visitat en d'altres ocasions, doncs que ens visitin. I fins i tot a vegades ens facin sortir els llibres, no? Però més que fer-nos sortir, que en parlin, no? Penso amb el Julio, que ens va fer un llibre doncs, que va venir a presentar aquí a Porreig i que uns fragments doncs, passen a Porreig. No? Sobretot també posant-se al món, era aquesta la pretensió. Per què a l'últim vam fer això? Jordi Matilló, un dia parlant, ens va proposar de dir ostres, per què no feu això? I era la visió aquesta, no? d'obrir-nos a la gent, a conèixer i a donar-li valor a aquest llegat històric. D'una altra manera, d'una manera molt més lúdica. Novel·la històrica. Que bé. Novel·la històrica, el Jesús ho deia, ha vingut molta gent, ha vingut molts autors. La veritat és que molts d'aquests repeteixen. I tant. Montse, la Glòria Sabater, el Rafael Nadal, la Colla Valls, el Martí Gironell i no sé si hi ha algun altre. La Teresa Sagrera també. La Teresa Sagrera, evidentment, la Teresa Sagrera. Doncs tots aquests han vingut. I repeteixen perquè quan els hi diem, si els hi va bé pel dia, de seguida estan disposats a venir. Els agrada molt la festa que muntem i ens diuen que sí de seguida. I és veritat, tots són coneguts ja. El Jordi Nogués serà la primera vegada que ve. I el Jaume Soler, que és un autor berguedà, que també serà la primera vegada. Però els altres repeteixen i amb moltes ganes. La Colla, per exemple, ja ha vingut les dues primeres ocasions, la tercera perquè estava malalta i no va poder insistir, però ella està encantada de la vida de venir aquí. El Rafael Nadal no s'ho va rumiar ni dues vegades, el Martí Gironell tampoc, bueno, tots. Si els hi va bé per dates, ens diuen que sí de seguida, els agrada. Sí, la veritat és que quan parles amb ells tots diuen què, quan podem venir, quan vindrem a Porreig? Sí, sí. Sí. Quan ens trobarem? Quan vindrem a Porreig, em diuen. Bueno, la veritat és que quan parles amb ells, evidentment que hi ha grans fires de novel·la històrica que es fa a Barcelona, a d'altres llocs, però que un ajuntament com nosaltres s'inventés això i posés els recursos propis i fes això, doncs ho van veure com que havien de mirar d'ajudar. D'ajudar vol dir de venir. Llavors, ostres, perquè és una col·laboració realment desinteressada per part d'aquests escriptors. Val la pena dir-ho, eh? És una col·laboració desinteressada. Només venen aquí, venen a fer col·loqui i sobretot que han notat aquesta essència perquè 15 dies després els hi passa tot al revés del que passa a Porreig. Que és que firmen durant tot un dia i només diuen hola i adéu, vostè com es diu? I nosaltres fem tota una festa totalment pensant al revés, pels autors i sobretot per la gent que llegeix, que el puguin anar a veure, puguin intercanviar-hi paraules, m'ha agradat el teu llibre, aquest encara no l'he llegit, ostres que bé, és que m'ho passo molt bé llegint, és que a mi m'agrada molt la història. Aquest contacte és el que ha fet que la novel·la històrica, la gent que hi ve, repeteixi, no tant els autors, sinó la gent doncs, que ve a conèixer i escoltar-los a veure com parlen.
I aquest any la cosa serà diferent. Tenim un programa una mica allò que es diu totalment canviat. Fèiem amb aquesta... Bé, venia doncs el... com es diu? El que ha vingut diverses vegades... El Darbó? Sí, exactament. Sí, sí. Bé, hem canviat una mica el format, tu has dit. Heu canviat una mica el format? Sí, sí, si acaso explico una mica, ja des d'arrel, diguéssim, aquest any es fa doncs, aquí a la plaça, si recordeu, havíem fet a la plaça Mestre Badia, havíem tallat el carrer i tal, i l'últim vam creure que tampoc era necessari, sinó que ho podíem portar a la plaça. Ara que tenim la sala arreglada, també s'ha de dir, no? Llavors vam creure que aquest any ho havíem de fer allà, ho farem a la plaça Nova, llavors les xerrades es faran dins la sala, vale? Però hi haurà tot d'activitats doncs, a fora, les quines ja posades i d'altres que a més la gent que ens visiti es trobaran allà. No? I llavors, fem una cosa que és una novetat, perquè cada edició em sembla que hem provat coses. Llavors, sí. Vam creure que aquesta vegada havíem de fer un canvi fins i tot. No? Doncs llavors, aquesta fira es trasllada a la Colònia Vidal a les 5 de la tarda, per fer una activitat que és la primera vegada que ho farem i veurem a veure què passa. Commemorant els 50 anys de la publicació de la fàbrica de Miquel Martí i Pol, doncs es llegiran fragments de poesia, no? Doncs per allà, d'una manera, doncs, a diversos llocs que tinguin relació amb el poema. Qui ho farà això? La Roser Rojas, que està entusiasmada de poder fer aquesta activitat. El Museu Vidal va dir que hi volia col·laborar d'aquesta manera, llavors nosaltres també com a Ajuntament hi col·laborem a l'estiu perquè es faran més activitats commemorant aquest 50è aniversari i creiem que realment pot ser una jornada molt i molt festiva i com sempre mirem qui tingui cabuda tothom, no? I té cabuda amb tot d'altres coses que també anirem explicant al llarg de l'entrevista. Sí, perquè això comença a 2:15 del matí amb una taula rodona, no? Sí. La primera taula rodona hi haurà el Rafael Nadal, hi haurà la Glòria Sabater, el Jordi Nogués i la Teresa Sagrera, i amb el Jordi Matilló, que farà com de moderador de la conversa, parlaran de com s'ambienten ells la novel·la històrica, o sigui, el tema que ells trien per als seus llibres, com busquen tot el rerefons històric, no? Com es documenten, perquè a vegades són fets reals, a vegades són ficticis, però si els centres en un fet històric concret ha de ser creïble per la gent. Doncs llavors a veure que ens expliquin com es documenten ells a l'hora d'escriure les seves novel·les. Això serà la primera taula rodona. Però com que en aquesta festa ens agrada molt que vinguin els nens, també, al cap d'una estona d'haver començat la taula rodona dins de la sala, a fora a la plaça, es farà una hora del conte, organitzat per la biblioteca, que serà a càrrec de la Sandra Rossi, i hi haurà una hora del conte pels nens, que també se'ls farà un taller infantil. Perquè no hem d'oblidar que alguns d'aquests escriptors també tenen llibre infantil, com el Martí Gironell, que presentarà, ell vindrà a parlar de Paraula de Jueu, però té un Talp a Egipte, que és una sèrie que ha començat ara nova per nens, d'un talp, que ha anat a un jardí a conèixer uns nens i ara ens traslladarà a Egipte. La Colla Valls i la Glòria Sabater tenen llibres juvenils, per tant, és una festa que, a part del públic adult que llegeix novel·la històrica, també podem fer que els nens i els joves vinguin a veure'ns i a conèixer els autors de llibres que ells també poden llegir. Després entregarem els premis a les 12, quan ja haurem acabat la primera taula rodona, entregarem els premis del quart concurs de relats breus, que una altra vegada ens ha tornat a sorprendre per l'èxit de gent, a última hora que semblava que poder no n'hi haurà prou com altres anys. Ostres, ens hem desbordat perquè a última hora tothom l'ha vingut a entregar i devem tenir una setantena d'originals entre infantils, juvenils i adults, sobretot infantils. Ha sigut increïble com a última hora, o no a última hora, no sé com ha anat l'entrega, que les escoles del poble s'hi han abocat i hem començat a rebre originals suposo que de nens de les escoles, que volen participar en aquest quart concurs de relats breus. Després també hi ha una part de l'institut que també hi ha participat i adults que ens han arribat de diferents llocs, suposo, perquè n'hi ha que han arribat per correu,
per e-mail a la biblioteca, entregues en persona, o sigui, una altra vegada estem molt contents. I els participants són bàsicament de Porreig? No, també n'hi ha de fora. També n'hi ha de fora. Bé, clar, encara no sabem qui són els autors perquè no s'han obert encara els sobres, m'imagino, el jurat encara ho ha de mirar, però han arribat amb segell, vull dir, aquests que han arribat per correu no crec que siguin de gent de Porreig, sinó que deuen ser de gent de fora. Els que ens han entregat en mà sí que saps que poden ser d'aquí, però n'hi ha que han arribat per correu, per tant, o per e-mail fins i tot. I aquesta és la segona taula rodona? Seran la resta d'autors, que seran la Colla Valls, el Martí Gironell, la Maria Lluïsa Amorós i el Jaume Soler. I aquesta vegada ells ens parlaran del paper que tenen les dones com a protagonistes de novel·la històrica. Perquè molts d'aquests llibres que vindran a presentar-nos tenen com a protagonistes dones. En algun cas, dones que havien sigut considerades bruixes, o dones que van ser... Hi ha un cas, el de la Teresa Sagrera, que és una guerrera, una dona que es va posar la cota de malla aquesta que dèieu per anar a defensar l'honor del seu pare, perquè el seu pare està malalt i ja no podia anar a la guerra, i va ella, que és el llibre de la Doncella Guerrera. Per tant, les dones tenen un protagonisme en aquests llibres i mirarem que ens parlin d'aquest tema. La Teresa Sagrera, que precisament té dos llibres, eh? Sí, amb Cabells de Gebre, que aquest sí que és d'una bruixa que es va haver d'amagar al castell de Montsoriu, perquè tot plegat era una llevadora, una guaridora, una dona d'aquelles de tota la vida que sabien remeis, la van perseguir per bruixa i per metzinera i va haver de demanar asil al castell de Montsoriu. A partir d'aquí, com sempre, hi haurà alguna guerra pel mig i històries. I al mateix temps ha tret La Doncella Guerrera, que aquest de moment només l'hem publicat en castellà, que és la història de la Joana de, no sé si ho sabré dir, la Juana de Arintero, un nom així, que era una donzella de Castella i Lleó, que li va passar això, que hi va haver una guerra perquè es va morir un rei sense descendència, i a la guerra per qui seria rei, li van dir al seu pare que havia d'anar a defensar, i el pare va dir, jo estic malalt, i la filla va anar a ella a lluitar. Però, evidentment, amagant la condició de dona, no es podia pas presentar en un camp de batalla ple d'homes sent una noia, doncs amagada en una cota d'aquestes, que no descobrissin qui era. És com una Juana de Arco, però de Castell i Lleó. I bueno, sí, la Teresa té dos llibres, tots dos publicats i protagonitzats per dones. El de la Colla Valls també hi ha una dona que té molt paper. El de la Glòria Sabater també. De la Glòria Sabater també. També són de dones. El Rafael Nadal parla molt de la seva mare en aquest últim llibre, per tant, també és una dona. El del Jaume Soler, que és un escriptor d'aquí al Berguedà, parla de la seva besàvia i de la seva àvia, tornem-hi amb les dones. Vull dir que la Maria Lluïsa Amorós també, els nens de la senyora Slatin, evidentment, a part dels nens refugiats que surten al llibre, la protagonista és la senyora Slatin, per tant, jo crec que valdrà la pena sentir com defensen el fet que les dones siguin protagonistes d'aquestes novel·les. Sí, bàsicament, les dues taules que es parlaran, el protagonisme són les dones. Bueno, la primera es parlarà molt de com es documenten, però sí. Aquesta vegada hem fet una cosa molt paritària, que és que hem convidat quatre homes i quatre dones. No sé si ho heu vist. I a cada taula hi ha dos homes i dues dones a cada taula. Ha quedat tot molt... Molt paritari. Potser l'únic que no parla massa de dones és el Martí Gironell. Bueno, però ja el convencerem perquè a la propera novel·la una dona sigui la protagonista. Però bé, tots parlen d'aquest èxit que tenen, perquè, bé, no sé si ho sabeu, però la Colla Valls ja passa per la segona edició. Sí, sí. És realment molt interessant tot això. El Rafael Nadal l'altre dia doncs, també va rebre un reconeixement d'edició 62 amb un acte acadèmic que la veritat és que feia goig i que van parlar diferents persones, però que bé, hi havia tots els escriptors i professors literaris de totes les universitats de Barcelona i de Girona. Per tant, bé, penso que tindrem aquí el millor, gairebé, de la literatura catalana. Eh? I el Jordi Nogués traurà el llibre el 7 d'abril i el dia 10 ja serà aquí. Només haurà fet una presentació que és a Montblanc perquè parla de... Es diu La Rosa i la Creu, el llibre, i és la llegenda de Sant Jordi, que té origen a Montblanc,
Em sembla que el treu a la venda el dia 7, el dia 9 és a Montblanc presentant-lo i el 10 ja el tindrem aquí. Per tant, gairebé és una primícia tenir aquest llibre del Jordi Nogués, que també serà molt interessant, crec. La Núria Sabater porta el seu llibre? Portarà el Vel de la Deessa, que va guanyar el Premi Néstor Luján, de novel·la històrica, precisament, que aquest també són les dones protagonistes, però són dones, no en aquest cas bruixes, sinó ens situaran la Setmana Tràgica de Barcelona, i són unes dones que intentaran aconseguir els seus drets, els drets que els hi pertoquen, intentaran poder-los exercir. Però a partir d'aquí se'n va una mica cap a l'espiritisme i una relíquia que els hi donarà força. Bueno, un món una mica així enigmàtic, però crec que és molt interessant. I té un altre llibre que és en format llibre il·lustrat, amb unes il·lustracions molt xules, on ens explica la història de 10 bruixes molt importants de la història de Catalunya. I aquest els portarà tots dos, el Vel de la Deessa i les bruixes. Doncs, Jesús, aquí déu-n'hi-do, eh? Tindrem bruixes, tindrem guerreres, tindrem una mica de tot, eh? Tindrem de tot, tindrem de tot. I tindrem més coses que encara no surten al programa, però que ja hi ha hagut d'altres anys la col·laboració i que, bueno, que avui sí que ho expliquem, no? Com què? Com què? Com, per exemple, que tindrem no només la parada de la Montse i l'Alícia, doncs, venent llibres, sinó que vindrà l'editor Dalmau, doncs, que també és un editorial, doncs, que està molt ficada en temes d'històrics, no? Doncs, que també vindrà. També tindrem una parada de l'Arol, la gran revista l'Arol, doncs, que podrem adquirir, doncs, números antics i que ha tret un llibre ara, treu un nou número ara, eh? Sí. I llavors també tindrem una altra parada d'una associació que és Petjades, que realment volen venir a vendre uns llibres antics perquè els hi van donar i volen fer, doncs, a veure si la gent hi pot col·laborar, si els interessa, que és una manera més de col·laborar. I sobretot, doncs, també tindrem la presència dels templers, que oferiran les seves visites a dalt al castell, no? Que ja sabeu que sempre fan un petit campament, doncs tindrem això. També, pel qui encara no l'hagi adquirit, doncs també correrà per allà el llibre que vam editar l'any passat, doncs, de les pintures templeres de Quiporreig, col·laborat i fet, doncs, pel Xavier Díaz Carpi, d'aquí Porreig, el Fernando Esquerra, i que bé, que també seran allà i que, bueno, que li podem demanar, doncs coses, no? com van fer aquest llibre, que no és novel·la històrica, sinó que és un llibre d'història rigorosa, però que, bueno, que a vegades, doncs, també val la pena poder parlar amb aquests autors locals i que d'un es depenen d'altres coses, no? Aquesta és la història. L'altre dia fèiem un acte amb el Josep Planes, un senyor que fa 12 anys que ha vingut aquí, és un historiador, que ha col·laborat amb un llibre de Porreig, doncs l'altre dia estava fent una presentació, no?, col·laborant amb un acte. I des de l'Ajuntament sí que vull agrair especialment, doncs aquesta gent que col·labora, que a l'equip hi treballa molt i molt, com per exemple la Montse, com per exemple la Caral des de la biblioteca, perquè som els que ens reunim juntament amb el Pip, comencem a decidir, el Jordi Matilló des de la distància, des de l'idea primera de la novel·la històrica, i molta altra gent que a l'últim ens col·labora, no? Des dels templers, doncs, a la Bea, al Josep de la biblioteca, bueno, a la Sílvia, que aquest any ens col·laborarà amb una mica de posada en escena, perquè el que intentarem és que faci goig, et trobis allà, ostres, què passa aquí? Això no t'ho podem explicar, eh? No cal que ens ho demanis, que no ho explicarem. Això es veurà el dia 10. Això es veurà allà, directament, ostres, què passa aquí? Porta molta feina, però es fa molta il·lusió. I el que volem és que la gent quan passi, ostres, que bé, que s'ho passi molt bé, que tinguin ganes de comprar un llibre, tinguin ganes de llegir-lo, de parlar amb l'autor, de potser regalar-ne un, que a vegades pensem que regals, ostres, regalar un llibre és de les millors coses que es poden fer. Jo sempre ho dic, eh? A vegades són molt pesats, però crec que és un gran regal. Ostres, algú que pensa en tu i que ha pensat que aquest llibre et pot fer gaudir.
d'una bona estona. Uah, que bé, quin regal. Tant de bo la gent ho trobi en aquesta fira. Crec que ho trobaran. I no hem parlat del Jaume Soler, però el Jaume Soler amb l'èxit... Té molt èxit aquest llibre del Jaume Soler? El Jaume Soler, ell mateix està sorprès de que l'haguem convidat. Primer va dir, ui, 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 jo només he escrit un llibre. Dic, és igual, perquè és un llibre que precisament és d'història i és d'història molt, molt catalana i molt nostra. I bé, jo crec que aquest llibre agradarà molt. Jo l'estic llegint ara, ell ja ho sap, que l'estic llegint. És amb un llenguatge senzill i planer, però és una història que hi entres, que t'agrada molt, que vols continuar llegint, que et fiques a la pell de la seva besàvia, perquè són històries que la majoria de nosaltres ja hem sentit també per la casa, però són de la seva besàvia de veritat. Ell sempre explica, perquè ara està fent presentacions per aquí, per Ceba, perquè per això es diu d'un riu a l'altre, perquè la besàvia venia del cantó del riu Ter, no? I els d'allà, aquell cantó, ens diuen que són de l'altre riu, no? Perquè són del Llobregat. Doncs ell diu que sempre havia sentit explicar històries de la seva família, que n'hi ha de que Déu-n'hi-do, si el llegiu ja ho veureu, que Déu-n'hi-do les històries que els van passar amb aquesta família, i va pensar, com ha fet el Rafael Nadal, de que aquest record, si no els poses en paper, s'acabaran oblidant, perquè ara ell els sap, però si ell no els escriu, potser algú els oblidarà. I la història de la seva família és increïble, encara no he acabat i crec que encara m'espera alguna altra sorpresa, però... I és una història que ens podria passar a qualsevol de nosaltres. La besàvia que va néixer al Pallars, que se'n va anar de minyona a Barcelona, perquè els pares va arribar a un punt que van dir aquesta nena, si no pot treballar al camp, enviem-la a servir. Va tenir la sort d'anar a una casa bona, després se'n va anar a fer de masovera. Quanta gent d'aquí no han sigut masovers? Moltíssims. I l'àvia de l'autor, que és la filla d'aquesta senyora, que va acabar a Ceba de masovera, ve aquí a l'altre riu i treballarà en una colònia com és la de Viladomiu. Per tant, ens ho barreja tot, però a més amb un fet real. Ens barreja la vida rural, la vida dels masovers, el fet d'haver d'anar a servir a Barcelona i després també amb la vida de les colònies, que aquí a Porreig tots coneixem molt bé la vida de les colònies. Per tant, és un llibre que trobo que la gent els està agradant molt i que el boca orella ha fet que tingui èxit. I jo crec que molta gent descobrirà aquesta història aquest dia, el dia 10. La veritat és que qualsevol dels autors que venen tenen aquesta història, no? Si anem amb el Martí Gironell, doncs amb aquesta paraula de jueu, és una continuació del pont del jueu, ell ja ho diu, i ens porta això, ens porta aquesta reflexió de que pot haver-hi a darrere del pas dels jueus per casa nostra. Tant aquí com a Barcelona, o sigui, hi ha aquesta... Que Déu-n'hi-do. Sí, sí, són llibres d'aquests que parlin dels jueus quan eren a Barcelona, Girona, n'hi ha molts i agraden molt. Sí, descobreix el barri jueu de Barcelona, que és molt desconegut, potser el més popular és el de Girona, i en canvi, doncs... A més, va ser molt un èxit molt gran el Pont dels Jueus. Sempre es diu del Pont dels Jueus, que és la novel·la històrica catalana més venuda de la història. No sé si ara hi ha algú l'ha superada, però es diu. Fa 10 anys que la va escriure, va ser quan vam conèixer el Martí Gironell, escriptor. Coneixíem el Martí Gironell, que feia el trànsit a la TV. Exacte. Després d'aquest han escrit altres, i ara han passat 10 anys des d'aquell Pont dels Jueus i ha volgut continuar la història, que, si no m'equivoco, representa que aquell pont, una riuada, se l'ha emportat. Han passat 300 anys, des de que el van fer, i ara s'ha de tornar a reconstruir, torna a veure la història entre un noi jueu, una noia cristiana, torna a fer aquesta barreja de les dues cultures. Molt interessant, perquè em descobreix que hi pot haver-hi a darrere una família. És molt, molt, molt interessant. La Maria Lluïsa Amorós és un encant de dona. És un encant de dona. Està molt contenta de venir. De seguida em va donar records per tu, Josep, perquè et coneix. Està encantada de venir i la seva història és commovedora. Una història sobre uns nens refugiats de l'horror nazi, que una senyora els acull en una casa a França. És una història molt maca i que paral·lelament fa que un noi de l'època actual estigui investigant sobre el pas dels nazis per Barcelona, a l'època del franquisme, prefranquisme i tot això, i hi ha alguna cosa secreta en un despatx del seu avi, i quan descobreixi això, tot això el portarà a que l'avi que havia vingut de França
no vull desvetllar res, però alguna cosa té a veure amb aquesta senyora Zlatin i amb aquells nens. Vull dir, llegiu-lo, però és una gran història. Jo destacaria potser d'aquest llibre que és que en aquests moments ens trobem en una època similar. Torna a haver-hi refugiats. Torna a haver-hi refugiats, torna a haver-hi nens que s'han hagut d'escapar, que els estan... I alguna cosa passarà molt similar. Sí, sí, pensa que d'aquí uns anys es puguin explicar històries sobre nens d'Ucraïna, que qui sap què va passar aquí. Sí, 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 segurament. Per desgràcia, la història es repeteix. Bé, aquí en realitat doncs, hem parlat gairebé de tots. El de la colla, la colla fa poc va presentar aquest Pantera. El Pantera és una novel·la juvenil, juvenil que també la podem llegir gent que ja no som tan joves. Sí, jo vaig dir que era una novel·la per llegir-la tothom, o sigui, no és allò de la novel·la. No està qualificada ben bé només de juvenil, perquè la pot llegir tothom, sobre una noia que se li moren els pares i ella pensa que han mort d'accident, rebrà l'avís de que potser no ha sigut un accident, això la portarà a anar a Àfrica i a partir d'aquí descobrirem que potser és una noia pantera, igual com hi ha homes llop, bueno, ja s'expliquen històries d'homes llops, potser ella serà una noia pantera, però la colla també porta l'Alquímia de la vida, que és un llibre que jo l'he acabat ara fa poc, no sé si l'has llegit, està molt bé, perquè la colla si té una cosa és que ambienta d'una manera els llibres que tu acabes a dins del llibre, o sigui, sents el fred, la por, no sé què, ho acabes sentint de tan bé que els ambienta, i aquesta vegada també la història és molt interessant, molt. Doncs això és la novel·la històrica, això és aquest quart aniversari de la novel·la històrica, i a partir d'aquí, què, Jesús? El cinquè, doncs el cinquè, no? Esperem que l'any que ve puguem fer el cinquè, que ja ho puguem començar a programar, que no haguem de patir, perquè, com ha dit la Montse, fa 2 anys era evident que no es podia fer perquè estaves en pandèmia i ja està, d'acord, però l'any passat sí que va anar malament perquè a veure si la podem fer, a veure si no, i no la vam poder fer, just ens va anar bé, just ens va anar de fer Festa Major, i just, vull dir, perquè el protocol de Festa Major ens va sortir el juliol del Procicat, i nosaltres tenim la Festa Major en maig. Vull dir que, i la vam fer d'una manera molt, molt correcta, entenc, però vull dir que no vam tenir temps de fer la novel·la històrica. Si la diríem de desplaçar, llavors ja era una mica més estrany tot. Pensem que aquesta data de 15 dies abans de Sant Jordi, els autors ja estan tots engegats i és realment interessant poder-los reunir tots aquí. I sí que se'n fan de coses, però el format aquest de que els autors doncs, puguin passar una estona xerrant, i les taules rodones són les taules rodones, però és una conversa, no venen a presentar el seu llibre, és una conversa entre els autors, que, bueno, que moltes vegades és que és molt, molt interessant, perquè parlen de temes que realment se'n van d'aquí cap allà, però no és la seva presentació de llibre, sinó és molt més, és aquesta col·laboració entre ells mateixos. Llavors, jo crec que hem tornat a fer un programa perquè tothom hi pugui venir en família, pugui anar a veure el castell, pugui comprar un llibre, pugui gaudir del conte infantil, de les activitats doncs, que fa la biblioteca, ostres, el taller. Tothom hi pot quebre, aquesta seria la gran casa, la finalitat. I, per exemple, els relats, vull dir, començar la novel·la ja molt abans, ja quan fem la publicitat que hi haurà novel·la, els relats ja comencen a enviar, les escoles també s'hi han posat, doncs, a atibar els nens que escriguin, 70, ostres, això que bé, perquè segurament que vindran, seran els nens que vindran a veure el taller, que s'interessaran per agafar un llibre, que hem d'intentar que aquests nens deixin el mòbil i puguin agafar un llibre, o potser ja el tenen allà a l'iPad. Doncs molt bé, doncs aprenguin a llegir a través de la pantalla, que estiguin allà dins. I podran conèixer l'autor, per exemple, els nens que vulguin el Talp a Egipte o el Talp al Jardí, podran veure qui l'ha escrit aquell llibre. Podran conèixer el Martí Gironell, els el podrà explicar una mica, els el podrà signar. Jo crec que si als adults ens agrada això, que ens encanta els que llegim, conèixer l'autor,
els nens, jo crec que també els ha d'agradar veure, ostres, però és aquest senyor el que ha escrit aquest llibre, saps? Els ha de fer gràcia. I una cosa molt important, no hi ha cap condició als escriptors que venen. Vull dir, posem aquestes taules i tal, però és una manera de que ells s'hi sentin bé, llavors no, estan, no és que ara veniu cap aquí, ara marxeu cap allà, ara teniu no sé què, no, estan allà i ja està. Llavors la gent es pot conèixer d'aquesta manera, per això és tan interessant. Jo crec que això és el que els agrada de venir aquí. Que estan lliures, tranquils, perquè això que digués abans tu, Jesús, d'aquí al cap de 15 dies viuen una voràgine que no saben ni quants llibres han signat ni d'on eren la gent. En canvi aquí és tan proper, no?, l'autor amb el lector, que jo crec que és el que els agrada. Jo els dic, va, que us vindreu a relaxar a Porreig quan parlo amb ells, perquè és un dia que trobo que encara que arribis a casa cansat d'haver passat tot el dia a Porreig, que molts s'hauran hagut de llevar d'hora perquè viuen lluny d'aquí, però jo crec que mentre són aquí es relaxen, i quan els dius i que us quedareu a dinar i a la tarda, diuen, sí, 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 jo vindré tot el dia. Jo crec que els agrada això, eh? Aquest dia el tenen marcat al calendari per venir a Porreig. I venir a Porreig és emportar-se també aquests records. Aquests records, aquests amics. Aquests amics que diu el Rafael Nadal. M'agrada venir a Porreig perquè em retrobo amb els amics. Però ho diu el Martí, també ho diu el Martí Gironell. I també ho diu la Colla. La Colla diu que ja se sent una mica porreixenca. També la Maria Lluïsa Amorós, quan ella parla de venir aquí, parla bé com si donéssim un premi. Sí. Per tant, jo crec que és això. Aquest premi que se l'emporten, però en realitat ells es pensen que s'emporten un premi, però el premi ens l'emportem nosaltres. Poder tenir tots aquesta gent aquí, a casa nostra, en un dia, per nosaltres, això no és un premi, això és un gran premi. Jesús, vols afegir alguna cosa més? No, que la gent hi participi, vull dir que no és un acte pels lletraferits. Els lletraferits ja s'espavilen, vull dir, és per tothom. Aquesta seria la gràcia, diguéssim, aquesta seria la taca d'oli que ens agradaria que fos així, vull dir, que fos una cosa doncs, molt comarcal, diguéssim, que vingui gent d'arreu per conèixer aquesta situació. I entenem que és així, diguéssim, tothom, el qui llegeix, el qui no, pot trobar el seu espai. Doncs, poder no has de comprar un llibre, no, però passa per allà, participa, mira a veure què passa. Aquest és l'interès que volem despertar a tothom. Doncs, moltes gràcies a tots. Gràcies, Montserrat García, gràcies, Jesús Subirats, i gràcies especialment a tota la gent que ens esteu escoltant, que ens esteu seguint i que sobretot penseu que darrere un llibre hi ha moltes hores de treball, hi ha molta feina, feina d'aquesta que s'ha d'explicar. Per explicar-la vol dir que algú l'ha d'escriure i aquesta persona que l'ha escrit la tindrem entre nosaltres. Vivim-la, disfrutem-la. Vivim la novel·la històrica. És la quarta edició. No ens l'ha deixat perdre. Moltes gràcies a tots.